Victòria vital a Fuenlabrada per tornar a sumar de 3 en 3 després d'un mes convuls. El centre d'esports Sabadell ha estat capaç de remuntar l'1-0 inicial al Fernando Torres amb doblet de Vladis Kopotun i se situa amb 33 punts, encara en descens, però delimitant la permanència empatat amb el Tarazona i el Real Unión. Amb la tornada de David Estals i la novetat de Soto a l'11, els dos Carcano han començat ambiciosos. La primera ocasió l'ha tingut el mateix Vladis, precedint 4 còrners consecutius. Els locals també han mostrat les seves armes amb un potent Manolama en el joc aeri. El davanter ucraïnès del centre d'esports ha tornat a amenaçar la porteria de Bellman abans del descans, però el seu xut ha sortit lleugerament desviat. Tot i una primera meitat igualada, a la represa el Sabadell ha badat i ha encaixat l'1-0. La rematada de cap de Raúl Hernández s'ha colat al fons de la xarxa d'Hortolà sense gairebé oposició. Tocava remuntar. El primer en intentar-ho ha estat Abde Damar amb un xut marca de la casa des de la frontal. Definitivament, encaixa ha despertat els de Cano, que han posat la igualada a l'hora de joc amb una jugada signada per l'obrador Arlequinat. Deixant enrere la manca d'efectivitat, Vladis s'ha retrobat amb l'encert de cara a porteria aprofitant una centrada mesurada de Toni Herrero cap al Xino Estals, que li ha servit en safata. D'aquesta manera, ha sumat la segona diana de la temporada, però no ha estat l'única de la tarda. Uns minuts més tard, un imperial Carles Salvador l'ha posat dins l'àrea i tot sol, el davanter només l'ha hagut d'empenyar, provocant l'eufòria de la trentena d'aficionats desplaçats, que, per cert, han seguit el duel des de l'exterior de la instal·lació. El lloc precís i el moment adequat, així ha culminat la remuntada visitant Vladis Kopotun. A partir d'aquí, el Sabadell ha estat capaç de jugar amb el temps i salvaguardar un resultat d'or. Felicito al equipo porque se ha repuesto, no ha perdido la calma en ningún momento y hemos hecho 15-20 minutos muy buenos que nos dan la victoria, porque los últimos 15 lo que había que hacer es lo que hemos hecho, ¿no? Es decir, cerrarle todas las vías al equipo rival, tratar de igualarles a cada jugador que ellos metían en ataque, tratar de igualárselo nosotros para poder defender bien ese juego, ya que no era otro que un juego directo y envíos al área y bueno, y por suerte hoy la fortuna ha estado de nuestro lado, ¿no? El centre d'esports Sabadell afronta el seu particular Tourmalet aquest mes d'abril, començant pel pròxim duel directe a la Nova Creu Alta, dissabte a les 4 de la tarda contra el Teruel, que a més ve de guanyar el Real Unión i suma 31 punts, dos menys que els arlequinats.